Els Estats Units fan arribar un pla de pau de 15 punts a l'Iran mentre es preparen enviar-hi 3.000 soldats. Donald Trump diu que l'Iran... Contradictori, no? Una cosa és festival de l'humor. Donald Trump diu que l'Iran s'ha compromès a no tenir mai l'arma nuclear i Teheran formalitza que els vaixells no hostils puguin transitar per l'estret d'Hormuz. A veure, anem per parts, com deia Jacques l'Esbudellador, anem per parts. Pla de pau de 15 punts. El número 15, en numerologia, que és aquesta ciència exacta com l'astrologia, saps l'astrologia, que segons el dibuix de les estrelles tu ets d'una manera o d'una altra, que és molt lògic això també, diu que el número 15 simbolitza el desig, la transformació, la passió i la creativitat. Bueno, però això són 15 punts, clar. Sí, actuant com un potent imant per a canvis positius i per seducció emocional. Molt bé. Que dius, per què 15 i no 12 o no 10? Penseu que són números també que tenen la seva simbologia. Doncs 15. Molt bé. Segon, gest d'estratègia geopolítica de nivell de Trump. O sigui, el Trump el que ve a dir és això. Això solucionem a les males o a les molt males. Exactament. O sigui, o fas les paus, com jo et dic, perdona, o fem les paus a hòsties, que aquí l'únic que ha de tenir petardos forts som nosaltres. Ve dir això una mica, no? És com si jo vinc aquí amb tu parlant, tu dic, hola Carles, vinc a dialogar, però tu calla la punyetera boca, i si em dius alguna cosa que no m'agrada, aquests senyors que venen amb mi et faran una nova ortodòncia. És una mica és això, sí, Donald Trump, l'estratègia jo la veig aquesta, sí. Totalment. Un altre, tercer, cada cop que sento Estret d'Hormuz em cago sobre. Fa por aquest nom, tio, sí o no? És veritat, des de fa uns dies és veritat, sí senyor. Diuen que els estudiosos, historiadors i lingüistes diuen que ve de la paraula persa local que significa palmera de tilera, però és que a mi em sona a Mordor. Si no et portes bé, t'aniràs a l'estret d'Hormuz, sí o no? Sona lloc xungo. O sargento alcohòlic de l'exèrcit espanyol, per exemple, també, que sí, el sargento Hormuz, hòstia, quina por, un tio borratxo, Hormuz sona també a poble del Pirineu d'Osca, que vas a fer la mili, no? Exacte, en Hormuz, a l'escó és d'Hormuz, hòstia, quina por, tio, sí, vaig passar més por, sí, exacte. I quart, i reflexió final, hem pressupostat amb la gent de Gasolls Rovira un canal navegable a través del desert d'Aràbia, però surt una mica de pressupost. Són 1.200 quilòmetres apartant sorra. T'has vist que la platja, quan aparta sorra amb les mans, se torna a omplir? Sí, senyor. És de molt mal treure la sorra aquí en el desert. Mal treure, digue'ls als de Gasoll Rovira que crec que ho hauríem de deixar, això, eh? Sí, que més aviat que passem per l'Hormuz de moment i paciència, no? Que la, Javé i nostres senyors agafin confessats. Va.